una mica el que m'ha dit. Provaré a donar una perspectiva sobre com els serveis de presons o el servei penitenciari i de condicional danès funciona i com funcionen les presons obertes, i després el PM parlarà dels esports en aquest sistema obert. Aquest és el programa i al final també podem respondre a preguntes i una mica parlarem del futur abans de les preguntes. La missió d'aquest servei danès és contribuir a reduir la taxa de crim. Això és molt important, ho fem conjuntament amb la policia i pensem que tenim una tasca molt important en fer això. És una nova missió i una nova tasca que porta a terme el nou director general dels Fundamental Values and Strategy in the Danish Prison. Fonamentals i l'estratègia en el sistema danès constitueixen equilibrar les estratègies estrictes i més toves, i també hi ha una estratègia molt nova pel que fa al servei penitenciari i de condicional. Fa alguns anys la vam dissenyar i els polítics van dir que una de les coses pel que això és favorable és que els presos poden ser alliberats amb la meitat de la sentència, no quan es compleixen els dos terços. Jo vull dir que els presoners no veuen res que hi hagi tou en aquest equilibri entre el tou i el dur. Sempre pensen que és una estratègia més estricta que tova. I el programa dels principis és que, de forma similar al que faria qualsevol altre país, amb la normalització, l'única cosa que hem de tenir en compte és que els presos estan fora de la societat i viuen una situació normal a la presó. S'ha d'estar obert, s'ha de ser franc amb tothom i també enfront de la premsa. Necessitem també responsabilitat i seguretat, la menor intervenció possible, per suposat, i sobretot també un ús òptim de recursos. Normalment diem que tot a les presons és tan normal com és fora de la presó, i l'única cosa que és el pres és que no té oportunitat de desplaçar-se lliurement. L'accés del públic també es permeten visites, com es tenen aquí a Catalunya, i els reclusos han de tenir una part molt gran de responsabilitat quan estan complint una sentència. El Servei de Presons i Condicional danès té un acord de diversos anys amb el Ministeri de Justícia de 4 o 5 anys normalment, i normalment el que està en vigor va del 2013 al 2016. I tots aquests acords es transmeten per tota l'organització del sistema penal durant un any. Cada presó té un contracte d'un any amb el director general. Aquí tenim l'organigrama danès, com a qualsevol altre país. En alguns altres països veiem que el Ministeri o el Ministre de Justícia només és responsable de les presons, i a Dinamarca el Ministre de Justícia també és responsable de la policia només. El director general és el cap de les presons, locals, les detencions abans de la detenció, el servei de condicional, el centre de formació. No és com un centre de formació com el d'aquí, però sí que tenim un centre formatiu. I la major diferència amb el sistema català és que el director general no està subjecte al govern normalment. Té el seu càrrec durant diversos anys, i l'anterior director general ho va ser gairebé durant 20 anys. Per tant, aquí veiem que hi ha molta continuïtat. El departament i les institucions sota
el director general o sota la seva responsabilitat són per suposats el servei de penitenciari de condicional, el personal del centre de formació, les persones locals, les persones que busquen asil, el servei de condicional i 6 cases d'acollida, així que és una organització bastant gran. Aquesta és una organització nova, l'anterior, gairebé és com la que teniu aquí, però ara estem parlant d'un director, d'un conseller delegat i 3 centres en el directorat i un servei de gestió, un servei de direcció i 4 regions. Les regions s'han de fer càrrec de les persones locals, el servei de condicional i les institucions a cada regió, i la idea és que s'ha de ser, hi ha d'haver igualtat pel que fa amb l'accés al director d'una regió, i com a director de presons ja no respons al director general. És un gran canvi en el sistema danès. Aquí tenim informació sobre els recursos i un dels motius pel qual ens agraden tant les presons obertes és que les presons de màxima seguretat cada dia costen 239 euros per reclus. Les de seguretat mínima són les que anomenem obertes, 156 euros. Per tant, per als polítics és més barat tenir persones en presons amb règim obert i fins i tot és més barat que estiguin controlades amb polseres. Tenim gairebé més de 4.000 membres del personal i 2/3 és personal uniformat i 1/3 són civils. Crec que això és força diferent al que hi ha a Catalunya. I una altra diferència és que el que fem amb les persones d'uniforme és que se les educa o se les forma en un servei de 3 anys i treballen a mitja jornada com a treballadors socials. Per tant, és una manera diferent d'enfocar com treballa aquest personal. Aquí tenim algunes xifres importants sobre els reclusos clients i una de les xifres, veiem que per 100.000 habitants només en tenim 71 empresonats i la gent que no té, és d'una altra procedència ètnica que no és danesa, és un 37%. És una mica diferent del que hi ha a Catalunya i encara que la grandària dels països és similar i durant l'internament la gent que està a Dinamarca ha d'estar ocupada treballant, educant-se o amb tractaments i és el mateix que es fa fora. L'horari laboral normal per a cada persona de Dinamarca fora de les presons són 37 hores per setmana en general i a les presons és el mateix. Així que hem de donar-los feina, poden ser tallers, hem de donar educació, tractament i durant l'internament també tenen temps d'oci i de lleure, poden tenir contacte amb la família i ells, nosaltres no els donem cap menjar, se'l fan ell mateix. I per suposat hi ha algunes persones que s'escapen de les presons de màxima seguretat, crec que són 2 a l'any, no són masses, i per suposat a les presons obertes, quan en parli, veurem que hi ha més gent que s'escapa de la presó. I l'any 2005, fins al 2005 no era il·legal marxar de la presó o escapar-se de la presó. Ara és il·legal i et poden castigar per això. I com a Catalunya també tenim llibertat condicional i a Dinamarca normalment és després de complir 2/3 de la condemna. Alternatives. Això és quelcom que els agrada molt als polítics. Les alternatives són el servei comunitari,
es poden fer entre 30 i 300 hores en el temps lliure. Es poden fer marcatge electrònic de la gent o controlar-los amb polseres. Fins fa dos o tres mesos, això es feia a casa. Condemnaves a la gent a estar a casa, a un arrest domiciliari, en lloc d'anar a la presó. Però ara també et poden alliberar amb un xip perquè et controlin, i també pots estar en una institució de tractament per la teva sentència. Potser per això no tenim tanta gent a la presó com a Catalunya. Pel que fa als programes de tractament, tenim plans de sentències i accions individuals, garantia de tractament, i és molt important dir que la garantia de tractament a la presó és la mateixa garantia que tens si no estàs a la presó. Hi ha 50 programes de tractament per a toxicomania, prevenció de la violència, tractament sexològic, i això ens dona el que creiem és una de les taxes de recidivisme millors, que és del 28%, i veiem que el recidivisme per a les persones que han complert una sentència en arrest domiciliari amb polseres només és del 18%, la reincidència. Per tant, creiem que tothom que treballa al sistema penitenciari, tothom que treballa en el sistema, pensa que estar a la presó no és massa bo per ningú, almenys pels que estan a la presó. Però creiem que hi ha una sortida, i pot ser el servei comunitari o portar una polsera més que el que tenim ara, i això és el que diuen els polítics, també el que defenen. Crec que les xifres de Catalunya són aproximadament un 40. I pel que fa a les presons obertes, actualment hi ha 9 presons obertes a Dinamarca. La primera va començar a funcionar l'any 1933, i era un nou concepte perquè no teníem presons obertes llavors. Tothom que complia una sentència estava en presons de màxima seguretat. Però l'any 1933 es van plantejar, crec que fou el Regne Unit, Anglaterra, o vam provar de fer d'una manera diferent, i el que vam veure, almenys després de la Segona Guerra Mundial, va ser que necessitàvem un espai per als presos. Els primers que van aplicar aquest sistema foren les presons per a joves a Sobisogard i Sondoroma, on treballa el Pierre, i ens podrà explicar més d'això que jo. Però el concepte va ser que passaves temps a la presó, estaves a la presó, convivies amb el personal penitenciari, o personal ha de viure a la presó, i per això amb els joves la filosofia era que establís una connexió més forta entre el pres i la gent que treballa a les presons, el personal penitenciari. La idea era que mai tornaries a una presó de màxima seguretat. Així que vam agafar, al principi vam treballar amb els presos més joves des del 1933, i cap de les presons obertes s'ha construït com una presó. Si ens fixem en aquesta presó, que és la de Sobisogard, és un castell. És un castell que remunta al segle XIV, però no s'ha construït com una presó. Les persones obertes tenen els mateixos drets que les persones a les persones de màxima seguretat. Tenen que treballar 37 hores per setmana, i el que fan, doncs a la presó el que fan és, a la primera presó oberta se'ls va posar una àrea que estava allunyada de la ciutat. Normalment són zones agrícoles, porta a terme agricultura, i es fan tallers, i encara es fan aquestes coses. I aquestes són les que suposen més llocs de treball a les presons obertes.
i sobretot es van concentrar en què es podia fer amb les activitats agrícoles a l'exterior i silvicultura, i també van fer molt èmfasi amb l'educació, perquè la filosofia era que podien començar a educar les presons i després podien marxar de la presó durant el dia i podien anar a qualsevol escola, a qualsevol lloc en l'àrea circundant. I també era possible que els presos treballessin fora de la presó en el context de la població general i no tant en una presó tancada. Bé, aquí veiem una perspectiva general de la presó i no diríem que és una presó, però sí que és una presó. De fet, és una presó molt bonica. I l'única cosa similar a la presó o que s'assembla a una presó són aquests edificis. Es van construir per a la presó, però si no, tota la resta és l'edifici del castell que s'utilitza per a tallers i altres coses. Els reclusos a les presons obertes ara són persones que tenen una sentència més curta o persones que estan a punt de rebre la condicional d'una presó tancada. Normalment, els presos, presons de màxima seguretat, són presos amb sentències de 8 anys o més. Així que hi poden haver presos que estiguin a les instal·lacions obertes amb sentències que són inferiors a 8 anys. El que també vam provar en algunes de les presons obertes fou que hi hagués junts homes i dones. Ara no és una idea massa bona. Estem tancant aquest experiment, si és que podem dir-ne un experiment, però no ha funcionat massa bé. I el director dels serveis penitenciaris i de mesures alternatives danès, doncs, perquè en aquell ara ha dictaminat que s'ha de crear una presó especial per a les dones, com hi ha molts altres països. Aquí tenim una imatge de la presó oberta de Soneama. Es poden desplaçar lliurement, poden anar a comprar al centre o a la presó. Algunes de les presons, bé, doncs fa un temps també oferien l'oportunitat d'anar a comprar fora de la presó. Si necessitaven queviures, per exemple, podien anar a una tenda fora de la presó, a la biblioteca, podien fer exercici, com ens explicarà el Pia després, i al principi, sobretot fent molt èmfasi també en aspectes de salut. I pel que fa a la comparació entre presons obertes i tancades, les obertes són més humanes, pots desplaçar-te lliurement i fins i tot a la presó oberta, per ara pots tenir mòbil i així pots estar en contacte amb la família cada dia i és més fàcil obtenir la condicional i per suposat tampoc hi ha murs a la presó. I pel que fa al futur, els 4 centres regionals nous signifiquen col·laboracions que ens permeten tenir una altra perspectiva dels presos. En lloc de veure només el pres quan està complint una sentència en una presó de màxima seguretat o una presó oberta, ara estem treballant millor pel que fa al tractament dels casos, ens centrem més en el client, en els presos, i ara el que passa també és que estem estandarditzant les tasques a tota l'àrea del servei del servei penitenciari de mesures alternatives. I el que veiem ara a Dinamarca és que s'està reduint el crim juvenil. No es pot saber per què, de moment encara. En el futur tindrem una presó per a dones, per ara no la tenim. I per suposat, com a qualsevol altre país, crec que
hi haurà restriccions polítiques en el que fem i com ho fem i sobretot el cost de fer-ho. A Dinamarca també ens centrem molt en el crim o els delictes relacionats amb les bandes, no és com aquí a Catalunya. Allà els que estan relacionats amb les bandes són bandes de gent que va amb motos, els bandidos i els àngels de l'infern, i són presos importants a les presons i realment és molt difícil veure què podem millorar per a ells pel que fa a que no tornin a la presó, perquè si estàs en una d'aquestes dues bandes de motociclistes sembla que sigui molt difícil evitar que tornin a entrar a la banda quan surten. I crec que això és el final d'aquesta perspectiva, breu perspectiva de la presó oberta, i si hi ha preguntes estaré encantat de respondre.